I al Manco, 70 civils han mort per asfíxia a la ciutat siriana de Duma després d'un atac aeri amb productes químics. Moltes de les víctimes són dones i menors i els centres mèdics de la ciutat no donen l'abast. Segons els grups rebels i l'ONG Cascos Blancs, el responsable de la massacre seria l'exèrcit de Bashar al-Assad. Després de la Unió Europea s'ha demanat tant a Rússia com a l'Iran que facin servir la seva influència sobre al-Assad per evitar nous atacs. També els Estats Units han demanat a Rússia que deixin de donar suport al president sirià.